Aquesta sèrie està basada en fets reals. Existeix poca documentació sobre els segles IX i X, per la qual cosa els especialistes sovint han interpretat els fets de manera diferent. Els noms dels personatges són reals, el vestuari, les armes i els decorats s'han triat seguint criteris de rigor històric. I en els capítols anteriors? Guifré el Pilós va ser el primer comte de Barcelona que va transmetre el títol directament als seus fills. El primogènit, Guifré Borrell, va heretar el comtat principal i va ser l'últim que va demanar la ratificació del títol al rei Franc. Guifré Borrell va afillar el seu germà petit Sunyer i aquest el va succeir. De jove, Sunyer ja va demostrar ambició política i militar. Però per què no els vol rebre? Perquè els vull fer la guerra. Tant contra els andalusins com contra els propis cosins. Pensava que el comtat et faria més savi, no més sord. Alexandre no va arribar a l'Índia amb prudència, sinó amb elefants. Amb Sunyer, els dominis dels territoris comtals van arribar fins a Tarragona. Sunyer va fer cogovernant el seu fill Ermengol. Digueu-li Còmite! Còmite! Però aquest mor en una batalla contra els hongaresos. Què m'estàs dient? Sunyer perd el primogènit i, desconsolat, es retira a un monestir. Què tal? Bé. I això? M'interessa. Per què t'hauria d'interessar? Perquè necessito més informació per ser la persona més llesta del món. La mort de qualsevol fill és una tragèdia, almenys és una gran complicació. La mort del primogènit, encara més perquè és el primogènit. L'important és que hi hagi prou fills per poder garantir la supervivència de l'estirp, de la nissaga. Com a consellers només us importa el bon govern, però a mi com a mare el que m'amoïna és el futur dels meus fills. Miró i Borrell eren molt joves quan van ser nomenats comtes. Sunyer, el seu pare, no els havia preparat, ni havien rebut l'educació que en aquella època es considerava adequada. Que dos nois tan joves assumissin el poder polític i que el seu pare s'hagués retirat a un convent va provocar por i desconfiança. Però la història tenia molt a dir, i aquells dos nois hi tindrien un paper molt més important del que ningú es podia imaginar. Prou! Veniu aquí. Que un còmite l'hagin de succeir dos nens i tan joves em provoca angoixa. Tothom sap que el poder encega i enverina. Pobres fills del còmite Sunyer.
El destí us aboca a l'enemistat i al fratricidi. Cert. El poder és com la muller. No es pot compartir. I si algú ho intenta és causa de violència. El poder vol un sol amo. Per posseir l'imperi romà, Neró va matar el seu germanastre i l'emperador Calígula el seu germà. Per no parlar de Caïm i Abel, ningú ha exercit a mitges el poder. Però això no és del tot exacte. No? No, N'esteu segur, Godmar? totalment. Marc Aureli, l'òptim dels emperadors romans, va governar amb el seu germà 20 anys fins que aquest va morir de febres. I hi ha més exemples. I no crec que cap dels vostres fills sigui un Caïm, oi? Godmar, promet-me que cuidaràs d'ells com si fossis un germà gran. Godmar es converteix en un conseller d'aquests nous comtes, no? Doncs del que podia ser la inexperiència i la joventut d'ells, venen recolzats per aquest conseller que havia estat molt proper al seu pare. Els dos germans van governar junts durant 19 anys, fins que una malaltia va acabar amb la vida d'un d'ells. Ja ho deia Sèneca. No maleeixis els déus per haver-se dut el teu germà ben estimat. Ans al contrari. Agraeix-los els anys en comú que us han concedit. Què faré sense ell? Em retiraré. Em retiraré a un monestir. Que sou boig. No podeu retirar-vos. El meu pare ho va fer. Si tots els còmites es moren o retiren, els francs tornaran a governar-nos. No és per això que va morir el vell Guifré. Jo no sóc tan valent com Guifré. No sóc tan intel·ligent com el seu fill, Guifré Borrell. Ni sóc un guerrer valerós, com el meu pare. Ara estic sol. No esteu sol. La vostra mare em va fer jurar que us faria de germà gran. Escolteu-me, doncs, com si ho fos. Comité, jo sóc fill del poble. I sé què vol el poble. Un governant proper i just. No volen emperadors llunyans i excèntrics, farcits de pompa i passat gloriós. Emperadors. Ens governaven des d'Aquisgrán com ho podien haver fet des de la lluna. Això és cert. Tan cert com que no té res a veure amb mi. Comité, permeteu-me que us expliqui un secret que coneixen tots els consellers de tots els comités. En realitat, qui legitima el poder d'un comitè no és Déu, ni l'emperador dels francs. Un comitè ho és, perquè el seu poble tolera que ho sigui. M'ajudaràs, Godmar? No. Com a germà. M'ajudaràs. Borrell era un home possiblement amb ambició política. Jo diria més. Borrell jo crec que ja clarament té l'ambició hegemònica.
de ser el príncep de Catalunya, per dir-ho així, el príncep de Barcelona. En aquells moments el mot Catalunya no s'emprava encara, però en canvi sí que serà a partir de Borrell i els seus descendents que el nom de comtat de Barcelona s'utilitzarà cada vegada més en un sentit general ampli de Catalunya. I ell, jo crec que és l'home que intenta ja fer realitat això. Han arribat notícies des de Còrdova. Diuen que estan passant coses. Coses no gaire bones. Tenia previst anar-hi jo, però... Vull que hi vagis tu. Com a ambaixador. Vés-hi, Godmar. I obre bé els ulls. El que en aquells moments al comte li interessava era tenir un bon contacte diplomàtic amb el sud, perquè era en aquell moment de tots els poders que tenia al seu voltant el més poderós. Amb Borrell hi haurà ambaixades a Roma i hi haurà ambaixades a Còrdova, una i una altra. El que serien els territoris del comtat de Barcelona estan enfrontats a l'Àndalus, però també estan amb l'Àndalus, en tant en quant que és un client important. I és més, el referent cultural andalusí és seguit a tota l'Europa occidental a través de la talaia, que són sobretot els monestirs catalans. Conforme passen els anys, aquest estat tan poderós que és el califat de Còrdova comença a tenir problemes interns. Aquests problemes interns és possible que tinguin en part un origen de caràcter fiscal. És un estat tan poderós i tan gran que té un cost econòmic també molt fort, i el califa de Còrdova també porta endavant una política de grans construccions, la mesquita, el seu palau, etc. I això l'obliga a forçar el cobrament d'impostos més enllà del que diu i accepta el Coran sobre els seus homes. Això posa en perill la seva legitimitat i aquí és on apareix la figura del Mansur. El Mansur va ser capaç de cohesionar, de rellançar la força militar de Còrdova i intentar aturar els bàrbars del nord, diguem, que veien ells, castigant indistintament la frontera baixa, la mitjana i la superior. Per tant, trencar els pactes que el califa hagués fet amb les autoritats cristianes del nord i atacar aquestes autoritats cristianes, sotmetre-les de nou a tributs, saquejar els seus territoris i, amb tot això, aconseguir dues coses. Una, retornar al califat el prestigi i la legitimitat moral. Després, obtenir ingressos suplementaris que permetin alleugerir la càrrega tributària dels andalusins. Godmar, tornes ben aviat de Còrdova. Ens amenaça un perill còmite. Un perill greu, molt greu. El Mansur és una amenaça. T'hi he vist els ulls. I quan? No han estat una amenaça als sarraïns? Ara és diferent. El Mansur és un general excepcional i ha creat un exèrcit poderós, molt poderós. Si no ho invadim, ens atacarà. L'última cosa que ens convé és una guerra amb Còrdova. Busquem nous aliats. Roma. Fins i tot el dimoni tem el papa. Enviem-li una nova ambaixada al Mansur. Sí, per què no? Amb regals. Espases franques i armadures eslaves. Que sàpiga que si ataca, ens defensarem. I ara mateix escric cartes a Roma i al rei. Estem en els últims moments de la dinastia carolíngia, estan a punt d'accedir al poder als capets i, per tant, doncs, diguem que a la cort franca hi ha un rebombori tal que les sol·licituds d'ajuda que s'envien des dels comtats catalans moltes vegades o no arriben o arriben però estan tan atabalats amb altres temes que no són capaços de respondre. Doncs perquè arriba una sol·licitud d'ajuda a un rei i al cap de pocs mesos aquell rei mor, llavors el següent rei o no rep l'avís o no rep la sol·licitud o té altra feina. És un moment molt complicat també per la cort franca. Borrell, en un moment determinat, es vol casar, ha de tenir descendència, naturalment, però ell va buscar una dona de fora de Catalunya, que sigui d'una família noble i viatja per les terres occitanes
I en el curs d'aquest viatge, ell sojorna al monestir d'Orlac i, com és lògic, intercanvien opinions l'abat del monestir d'Orlac i el comte Borrell. I segur que li explica que a Barcelona hi ha un canonge que es dedica a traduir de l'àrab o de l'hebreu al llatí, llibres d'aritmètica, de geometria, d'astronomia, de ciències, en definitiva, dominis culturals o científics que són poc coneguts a l'Europa de l'època, que és més humanística la cultura europea de l'època. I que a Ripoll, particularment, n'hi ha molts d'aquests llibres, i a Vic també. I llavors l'abat d'Orlac li encomana un jove monjo que es diu Gerbert, i per això el coneixem inicialment com Gerbert d'Orlac, perquè Borrell, al tornar amb la dona amb la que es casarà, que és una dama de la noblesa occitana que es diu l'Edgarda, de Ruerga, arribin a Barcelona i Gerbert faci els seus estudis als llocs on hi ha més coneixement de les ciències. I Gerbert d'Orlac probablement va estudiar a Ripoll i a Vic. Gerbert d'Orlac, que és una persona, el futur Silvestre II, el papa de l'any 1000, educat en estudiar la cultura andalusina des de el que serà després Catalunya, participa de l'ambaixada que Borrell envia a Roma per intentar, doncs, garantir els drets i la continuïtat, doncs, del comtat de Barcelona i les bones relacions amb tothom. Comitè, mai oblidaré els anys d'estudi a Vic. Si el papa et vol al seu servei, has d'anar. És bo per tu i és bo pels comtats. No oblidis d'on vens, Gerbert. Recorda que els grans homes són com els arbres. Han de mirar amunt, però sense perdre les arrels. El Mansor va muntar més de 50 campanyes d'estiu. Com que eren d'estiu, es diuen i es deien aceifes. D'aquestes més de 50, 5 van ser contra territori avui català. Borrell va enviar fins a 23 ambaixades a Còrdova, la majoria encapçalades per Gotmar, amb l'objectiu d'evitar els atacs del califat de Còrdova. És immens l'estat dels omeies de Còrdova. I clar, Borrell no té més remei que pactar amb aquest estat tan poderós perquè no l'ataqui en les fronteres, no el saquegi, no el destrueixi. Ambaixador, no m'esperava pas trobar-vos aquí. Em pensava que havia quedat molt clar que el representant del rei a Còrdova era el Comitè de Barcelona. I ho és, amic Gotmar, i ho és. Però a aquest ambaixador també li agrada conèixer personalment els seus enemics. I més, si tenen la fama d'aquest Almansor. Senyors. Sisplau, l'espectacle. Superb. Me n'alegro. En cas contrari, hauria de tallar caps. Tallaríeu el cap a la ballarina? Els vostres.
Vaja, veig que les dones de Còrdova s'estimen més els comtals que no pas els francs. O potser és que volia parlar en privat amb vos. Vosaltres, els francs i la gent dels comtats, manteniu unes relacions ben peculiars. És una hipocresia mútua. El meu rei fa veure que encara els governa. Així sembla una mica més poderós. Ells, a canvi, fan veure que encara són súbdits del rei. I així creuen que en cas d'atac els protegirà. Creuen. El rei franc no els protegiria. No. Podeu assegurar-m'ho? Sí. Per ser un diplomàtic sou molt franc. Potser és la manera de dir-vos que el meu rei prefereix l'amistat del poderós Almansor que regnar uns pobres desgraciats del sud dels Pirineus. Quan Almansor arribà al poder, els omeies, és a dir, els que havien governat abans d'ell, tenien per costum afalagar els monarques francs per por dels que manaven a Roma i a Constantinoble també. Afalagar, és a dir... No. Però Almansor va veure que ja aquell territori havia trencat els lligams amb els del nord. Per tant, Almansor va tranquil perquè sap que ja Barcelona no depèn dels carolingis. Atacarà. El Mansor ens atacarà, no ho he pogut evitar. Ho sento. No et culpis, Godmar. Els comtats estan entre els francs i els sarraïns. No va ser tu que va posar la nostra terra entre aquestes dues mandíbules. Estan en conxorxa. El Mansor i els francs. No he pogut trigar tant en adonar-me'n. Convoca el Consell d'Armes. I prepara una crida. Que tots els cavallers de tots els comtats acudeixin a Barcelona. De pressa. Quan el Almanzor porta una política més agressiva i amenaça les fronteres, Borrell considera que l'ajuda del rei franc pot ser molt important per dissuadir qualsevol intent d'Almanzor de colpejar el comtat de Barcelona. El que passa que això fracassa, és a dir, el rei Hug Capet té els seus propis problemes, els temes del sud li interessen fins a cert punt, no estan a dins de la seva llista de prioritats i l'amenaça andalusina és una amenaça dels pollosos del sud que amb ell li queda molt lluny, diguem.
Què t'amoïna, bon Gerbert? Son pare, arriben notícies dels comtats. El Mansur es prepara per atacar-los. És cert, això? El petit exèrcit de Borrell no podrà aturar-lo. Algú hauria d'intercedir. Enviaré un emissari a aquest monstre, advertint-lo de les conseqüències dels seus actes. Un emissari? El Mansur, però, son pare, el Mansur és pitjor que el dimoni perquè el dimoni obeiria al papa, però el Mansur ni us escoltarà. A qui heu d'advertir és el rei dels francs perquè ajudi a Borrell. Benvolgut, Gerbert. Jo no puc fer això. Però per què? El rei dels francs és cristià. Obeirà el papa si aquest li mana ajudar un altre cristià. Les coses són més complicades, Gerbert. El rei dels francs s'ho prendria com una ingerència i Roma es guanyaria un enemic. I no ho volem, això. Oi que no? Jo creia que el bon Déu havia creat les guerres perquè florés allò millor i més noble dels homes. Estava equivocat. La guerra no ens ajuda a estimar els nostres enemics, sinó a odiar els nostres aliats. El que feia el Mansor era una cosa molt interessant, i és que ell primer pujava per Toledo, que encara era musulmana, fins a Pamplona. Pamplona ja era frontera, i de Pamplona per l'Ebre anava avançant cap al que avui és Catalunya. El comte Borrell, quan té coneixement que les tropes del Mansur s'acosten a la ciutat, fa una crida per tal que la gent que viu al Pla de Barcelona, tal vegada al Vallès, el Maresme potser també, es tanquin a dins de la ciutat, tant per defensar la ciutat com per protegir-se. Barcelona era molt orgullosa de si mateixa, tenia unes murallasses. Per tant, com s'havien d'imaginar? El que és molt significatiu, interessant i revelador de la mentalitat dels catalans és que els catalans que vivien al voltant de la ciutat es van tancar a la ciutat, diuen els documents, amb allò més ric que tenien. I allò més ric que tenien resulten ser els documents. Per aquest tio en un mes travessava la península. Tot i que eren gent illetrada, sabien perfectament que els documents eren la garantia de les seves propietats. Normalment quan acaba la collita, tens 30 dies per pujar, 30 dies per saquejar i 30 dies per tornar. Són els 3 mesos d'estiu que els inverteixes amb això. Perquè ells sabien que amb les propietats els hi podia passar 1000 coses, però amb aquells documents sempre les recuperarien. Els moros arribaven i, mira, atacaven cosetes, masos, llocs petits. I, per tant, els de Barcelona devien pensar que no hi havia cap problema. El que passa que no van tenir suficientment vista per calcular de què era capaç el Mansor. El Mansor ronda a prop de Sant Cugat. No s'esperarà que l'ataquem ara. I van carregats d'impedimenta i botí. Voldran protegir-lo. Això els hauria d'impedir maniobrar. Còmite, si us plau. No sortiu de Barcelona. No busqueu la batalla. Per què arriscar-nos inútilment? Les muralles ens protegiran. Les muralles protegiran els barcelonins i els que s'han refugiat a Barcelona. No a la resta dels comtats. Quin còmite seria jo si deixés que el Mansor els arrasés? Còmite, el vostre germà gran va morir en combat. El vostre besavi Guifré va morir en combat quan el valor és absurd. Deixa de ser virtut per esdevenir temeritat, us mataran. Com? És una bogeria! Almenys deixeu-me anar amb vos. Et necessito a Barcelona. Queda't i assegura la ciutat. Vaig prometre-li a la vostra mare que us cuidaria. I ni tan sols em deixeu morir al vostre costat. Condor! Germà, amb tu Barcelona està segura. No el veurem tornar. I
Hi ha fonts que diuen que Borrell va improvisar un exèrcit de cavallers per enfrontar-s'hi i que, per tant, les tropes comtals van intentar barrar-li el pas. Un dels llocs que se situa o que citen algunes fonts seria Caldes de Montbui. Alguna notícia hi ha, però que potser és de caràcter legendari, va intentar dificultar el progrés de les tropes musulmanes cap a la ciutat. El Mansor va arribar aquí, doncs, amb els seus cavalls, els seus almenjànecs, les seves armes de guerra, que eren arbres de guerra, diu la crònica, generalment eren fustes de pins de Tortosa. I aleshores construïen la màquina de guerra abans d'arribar a Barcelona, l'arrossegaven i des d'allà feien el que podien. Aquest exèrcit comtal no pot aturar la gran maquinària de guerra que és el Mansor. Molts deurien ser executats o morts. El cert és que una de les tradicions diu que els almagenecs, les màquines ja de contrapès, les catapultes del Mansur, es van dedicar a llançar a dins de Barcelona els caps dels cavallers. El Mansur posa setge a la ciutat de Barcelona. En el decurs de la seva expedició saqueja terres del voltant, saqueja el monestir de Sant Cugat, d'aquí que la documentació anterior al 985 no tinguem quasi cap document. El Mansur també saqueja Sant Pau del Camp, Sant Pere de les Puelles. Avança des de l'entorn cordobès cap a la frontera superior, rebenta tot el que troba pel davant, les fortificacions del Penedès no serveixen de res, es planta davant Barcelona. Això és el que sabem. Especulacions. El Mansor va cremar Barcelona. Els arqueòlegs fa l'efecte que no han trobat un estrat de cendres a la ciutat. Però sí que es van perdre les escriptures de la gent. Moltes. No diria que totes, però moltes. Queda el dubte de va entrar, però com la va prendre, es va rendir. Precisament aquesta és l'única vegada que els cordobesos, els andalusins, van aconseguir entrar a la ciutat. No sabem com va passar això. Les fonts són confuses, sembla ser que va haver un setge curt d'una setmana. Les muralles romanes eren invencibles. Per què Barcelona cau tan fàcil, tan ràpidament? Jo m'inclinaria més a pensar que va haver les portes de la banda de Regomir van ser forçades amb alguna màquina de guerra, amb algun ariet. Potser era per evitar mals pitjors. El fet és que no s'hi va mantenir. És a dir, el Mansor va ocupar Barcelona, la va destruir, es van dur presoners i va tornar cap a les fronteres cordobeses. L'objectiu era tancar-los a Còrdova i fer conèixer als seus familiars, amics i veïns de Barcelona i en el conjunt dels comtats la identitat d'aquests captius, per tal que es recollissin els diners del rescat. L'assalt del Mansur a Barcelona és possible que hagués tingut, si no a la
curt, a la mitjana o a llarg termini més influència de la que ens podem imaginar. Perquè abans es podia imaginar encara que aquells comtats tenien alguna cosa a veure amb el món anterior carolingi. Ara es veurà que no. És a dir, després de l'assalt del Mansur és com una mena de sotregada, no? I Catalunya sap que, vaja, el comte Borrell, la seva gent, els seus vassalls, la gent dels diferents comtats saben que el futur se l'han de construir ells. Hem demanat ajuda a Déu, el rei i els homes d'armes. Ni Roma, ni els francs, ni els cavallers no ens han ajudat. Aquesta és la nostra hora més fosca. Guifer, el meu avi, va cedir el govern dels comtats al seu fill. I aquest al seu germà, i aquest a nosaltres. Des dels temps del vell Guifré, que els francs ja no ens governen. I a partir d'ara, ens governarem nosaltres sols. Recordeu sempre això! Que el primer dels nostres dies va ser el més negre. Perquè així, quan vinguin dies més foscos, podrem dir no. Avui no és pitjor que el dia que va morir Barcelona. I d'ara ens governarem nosaltres sols. Pregarem al cel i respectarem a tots els homes i territoris. I d'ara només ens governarà la nostra llei i els nostres comptes i no ens deurem a ningú més que la nostra gent!